de la festa major del barri de la Torrassa i el primer de tot és saber quan es feia la festa major a la Torrassa. No era guapa. Es feia el mes de juliol per Sant Jaume. La festa de Sant Jaume es feia aquella data. Sant Jaume. I no es referia al capellà, es referia a Sant Jaume Apòstol. Important detall. És el patró de l'església d'aquí. I records de festa, com eren les festes? Perquè cadascú de vosaltres éreu d'un carrer diferent. Quins records teniu d'aquests carrers guarnits, aquesta vida al carrer? Jo recordo molt el carrer, el de sota Romanins, com es deia, llavors, com es diu ara? La Fara de Campal, el de sota, que era el Rosselló. No, el de més a sota. No, el Martí Julià. Martí Julià. El tros de Ronda de la Torrassa cap a Rambla Catalana, allà sempre feien xocolatades i m'ho passava... Te'n recordes d'això? Perquè el nostre carrer mai ha fet festa. I el carrer nostre també, el carrer Progrés també ho Bueno, feia. havia un moment que De començava... la plaça Espanyola hasta el centre de la Seguretat Social. Sí, però el nostre carrer no. Llavors anava cap a dalt a Boada. O sigui, començava Boada sí. al carrer. A donde vivo yo ahí ponían el entablado y lo seguía para arriba. En este que estoy yo no. En ese antiguo, que yo me acuerdo, se hizo la entrada de una masía y se hizo en la calle Holanda, donde había el apeadero, enfrente de la casa de la Torrassa, allá empezó. Y luego, en lugar de seguir Torrassa para arriba, giraba por Holanda hasta la calle Rambla Catalana. Claro. Llegar lo que era la Ronda de la Torrassa hasta arribar a la Seguridad Social, hasta allá on estava la Seguridad Social. Tot el carrer Progrés la feien hasta la plaça Espanyola, hasta la cantonada de Santiago Apóstol. Exacte, allà feien la xocolatada, allà feien una xocolatada entre las viejas, como digo yo, las personas mayores, ma mare, les veïnes, bueno, 7 o 8 veïnes feien unes xocolatades que no veien. Una fotografia que surt davant del passadís. I al costat de la plaça Espanyola on teníem l'entoldat. Sí, això sí. Que allò sí que era maco. Y pasaban los autobuses y todo por el lado. Yo no sé cómo había tanto tráfico. Y ahora mira cómo lo han dejado. Pasaban los autobuses por allí. Sí. Sí. En la plaza Española han pasado autobuses. I tornant als carrers guarnits, o sigui, igual que la Conxita ha parlat del seu carrer, del carrer Boada, que ara es diu Busquets... Sí, jo recordo aquell sí, perquè sempre estàvem allà. I el Santiago Apóstol també el recordo sempre, i el carrer Martí Julià també el recordo sempre. Lo que no recuerdo nunca es la Ronda de la Torrassa. Pues yo sí, donde estaba Guarnida, no, pero baile, en donde está la Iriniesta, ese trozo, yo ahí he bailado. Sí. Desde nuestra punta hasta allí. De esta calle, la Ronda de la Torrassa, una vez que ha pasado nuestra calle, ahí he bailado. Desde donde está el Condi hasta la plaza Española, allí... Y de aquí para abajo también, porque he bailado yo. Cada año lo hacían. Enfrente de Iriniesta, he bailado yo. Allí la adornaban... No estaban adornadas. Pero había No, porque bailaba y seguramente de la fiesta. Sí, no, y en la calle Juventud había... La Ronda de la Torrassa, No, a la Ronda de la Torrassa no. desde Rambla Catalana para abajo, no se adornaba. Si yo te hablo de aquí siguiendo, una vez que has pasado mi calle, nuestra calle, hasta el Iniesta. No. Enfrente, hombre, he bailado yo. No. Lo que pasa es que no estaban guarnidas, pero he bailado yo. Yo hasta la puerta del Condi, hasta más arriba, era yo donde... Bueno, era la fiesta. Donde iba a bailar, bailaba. Ya te digo yo, empezaba En la puerta de la iglesia. en Holanda y iba hasta Rambla Catalana por la calle Boada. Y de ahí he bailado yo. Y en la calle Juventud nunca la han adornado, pero cada año había fiesta, que había muchos gitanos, por cierto, y nos llevábamos todos muy bien. Y en la son las gitanas estas que han tenido luego la floristería. Y en la puerta de la iglesia... El Quinto Toro y todo eso era de esa gente luego. Y en la puerta de la iglesia es donde ponían la orquesta. Allí ponían la orquesta, en la calle Boada. La calle Boada, enfrente, en la puerta misma de la iglesia, allí hacían la orquesta. Y yo el trozo que bailaba era el trozo ese, de lo que es el Condi, de la calle El Condi hasta la Plaza Española, que el trozo era donde yo siempre bailava. Donde tenía la Isabel a la tienda, ese trozo ahí he bailado. Quan duraven les festes? Quants dies durava la festa Em sembla major? que duraven una setmana. Una setmana. Una setmana. Ah, pues serà com la que Començava dissabte, em sembla, dissabte o divendres a la nit. Divendres a la nit Divendres a la nit Divendres a la i nit, acabava l'altra setmana el diumenge a Ja. la tarda nit. perquè llavors venien les caramelles,
que eren les que estaven a d'això del Pimpinela, Veus? que ja estaven, perquè el meu tio era de l'associació de les caramelles i cantava, els Ibáñez, i llavors venien les caramelles i cantaven, la nit cantaven i llavors tiraven el petardo i s'acabava. I ja finalitzava. O sigui, que estem parlant de festa major, de berenars al carrer, de balls, de cantada de caramelles, de petardos, ens estàs dient tu, Angelita. Una miqueta de traca, quan acabaven les caramelles, que llavors portaven un pal gran, una bossa, que ja posaven als balcons que estaven la gent mirant, posaven el pal amb una cistella perquè posessin calés i allà es posaven el que volia i el que no volia no I així volia. s'anaven a fotre la costellada tots els Però el cols. calés el posaven poc, els hi posaven eren botifarres, ous, de tot això. Sí, Lo que pasa es que aquí las calles no se han adornado como en Gracia nunca. i allà, pues allà Era les caramellas, Ah, las caramellas no només que las tenían en la Plaza Española. Que era el centro de ellos era el Pimpinela. Angelita, les caramelles estaven a diversos puestos. El meu pare també cantava les caramelles i estava en una altra associació. Pues, Hi havia diversos coros. Aquí Hi havia diversos coros i tots Bueno, pues coneguts. mi tío siempre Era del era de la Pimpinela. asociación Sí. del Pimpinela. Sí, yo lo he dicho hoy precisamente, que aquí en la Torrassa habían varias, pero uno de ellos era los antics de la Torrassa, que es deien els Que eren els que estaven carrer al Holanda. bar, al carrer Holanda, on venia el Gero. Això mateix. Tocant entre Rafael de Campalans i Martí Julià. I allà era quan acabaven, Hi havia diversos, hi havia diversos. tiraven la traca i Quan s'acabava. aquell bar va mig tancar, que bueno, Van anar van passar al casino. al casino, veus que també... Al casino, no sé si casino van ser- també. Que al casino me'n recordo Però el perfectament, casino el casinet, era el de la Torrassa, també. sí, és veritat. Que era el Santiago Apóstol. que a l'entrada mateix Sí. hi havia un piano a la dreta. Eh. I allà vaig sentir jo tocar amb mon pare, que se me va quedar gravat tota la vida, perquè no sabia que mon pare tocava el piano, i vaig sentir tocar la comparsita. Per això teníem piano nosaltres a casa Bueno, nostra. però va- Perdona, però jo això no és vaig molt conèixer. interessant, Aquí a la cova del Bon Vestir, per cert, he portat la targeta. A la cova del Bon Vestir va haver un piano de cua. de cua. Que la cova del Bon Vestir, Conxita, que consti, era el La teu casa dels meus taller, O sigui, era a imagina't casa dels tu, teus pares i el teu aquesta taller casa- de modista. Però lo tuve de vender, era dels meus avis, Ja que eren veus, cantants que és d'òpera, gracioso. però el va tirar, no vendre, el va canviar per una bicicleta per anar a treballar el meu pare a Castelldefels. Un piano per una bicicleta. Però això sí era lo que era festa Va major. canviar, va ser Mira, una en el calle Juventud había un Va bar que eran dos explicar. hermanas que se llamaba Rosita. Esa te explicaría de la calle Juventud, que estaba llena de gitanos. Vivían Sí. ahí todos, que son los del Quinto Toro, que luego hicieron edificios y cosas. Y nos llevábamos la mar de bien. I organitzaven la Y festa Íbamos a major. bailar allí y allí no había jaleo. Y de verdad, Pero yo allí ya no me atrevía a ir. Yo ya, el puesto era era Santiago Adivinen. Apóstol. El problema de la Torrassa és que hi havia massa tabús. Massa coses que deia la gent i ens ho creia. Entens? Sí, Yo los Perquè gitanos, el que hi eso de havia, esta el que floristería hi de la havia calle era gent Juventud. amb moltes ganes de treballar i sortir endavant de tota classe, de tota mena. no li saps? la mira. Mira, todas Totalmente. las floristerías de la calle Sí. Progreso son suyas. I jo mai vaig Sí, jugar per la- tota la mena. Fili, Per tota mena. claro. Morenas sí, ellas, algunas y morenas, todo, sí, muy y guapas. vivían en la calle Juventud y ahí íbamos a bailar. Sí. Y la Rosita esa al bar, iba una señora que yo conozco a hacer la limpieza, eran dos hermanas que luego vivían en el pasaje Ferrer, ahora ya estarán muertas porque entonces ya eran... Agustina i totes i tots. Una cosa important, com s'organitzaven aquestes festes majors al barri? Era comunitat de veïns, o sigui, Sí. Es era... recollia algo cada mes o algo així, no? Per La depurar. vida se dedicaba a eso. Es anava donant una La vida quantitat. se dedicaba a eso, a, Sí, a ir sí, sí. a recoger, porque ¿Quién? eso ¿Quién? se lo he oído a La ella. vida. Una que La es así vida, que la es dona de un l'Andreu. talento. La vida que tenia la merceria aquí al carrer Sant Jaume, Santiago Apóstol. Hi havia una merceria allà que després la La seva mercería filla... es la que estaba enfrente al mateix de la iglesia, a la puerta de la Bueno, iglesia. aquesta No, era esa es una. la Plaza Española. Però Era un la matrimoni, vida- aquesta era... la de la Aquellos vida- éramos antipáticos. que La vida ha nosaltres... sigut una La meva mare mai havia anat a Bueno. comprar res allà a la Era Plaça molt Espanyola. intel·ligent. Pues segur Anava a la La vida. encontrabas cada día por la calle La y vida íbamos tenía la 4 o 5 mercería días. Iban entre- que
carrer Holanda i Ronda de la Torrassa. Davant mateix on estava la farmàcia. Sí, pero lo que era enfrente mateix del col·le era aquella casa que feien els vestits del col·legi de Santiago Apóstol, que feien les bates. Enfrente mateix de la Això ja porteria. és més cap aquí, No, la mateixa porteria. Baixant a lo que és la No vol Rambla dir que és més Sant Jaume. Però és molt menys antic, o sigui, ¿Te acuerdas de més la mentira que modern. había aquí en la Es calle antiguo, trabajando bueno, con los antiguo. gatos? De quin any és fet Sant Jaume? De la nostra. No, el col·legi de Sant Jaume, de quan està fet? La iglesia de Sant... No la iglesia, el col·legi. El col·le de Santiago Apóstol teníem l'enfrente mateix, porta per porta de la iglesia, tenien la casa que feien la roba del Santiago Apóstol, que no Pues podies això, anar a comprar ja mira cap la puesto, data. només que allà. Mira la data i per almenys el 1970 i pico. Sí. Sí. 80, perquè al col·legi jo he jugat a bàsquet Mm. al pati del col·legi, de la iglesia, i no estava al col·legi. No estava al col·legi. Estava a les monges, sí. Sí, les monges. Les monges és més antic perquè quan va deixar de ser la iglesia dels Desemparats, que va passar a l'altra iglesia nova, després de la guerra, Quan ja se'n van va ser quan es va anar transformar totes en les col·legi de monges i ara ja no n'hi ha cap monja. No, No, van tardar encara les monges, van Les tardar, monges van perquè la estar- meva neboda que va fer la comunió amb les monges encara tenia monges. Sí, però jo, I l'única... el Santiago també va començar en capellans, ara també hi ha nens. Ja, sí, tant. Sí. En la calle Holanda había una mercería muy famosa que eran de personas mayores que llamaban Los Gatos. La calle Holanda, sí, mano había, derecha. sí. Los Gatos. Esquina, Bajando a mano derecha. Arnésimo Redondo me parece que era. No, si era aquí en la calle Sí, Holanda. la calle Holanda, bueno, es que ahora como han frente cambiado todas las de- En la calles, esquina, las dos hermanas. sí, No, esa es era más abajo. Onésimo Esa es Redondo. Los Gatos, que estaba a la mano derecha antes de llegar a la Sí. calle de Campalán. Sí, Y antes, sí. que la hija de la de la vida vida. puso una Sí. bodeguita. Y estaba Sí. otro ese Que era enfrente, la, famoso ¿cómo le llaman? La Lourdes. ese que la tú bodega pusiste de a la los Lourdes. drogadistas. El Pedro. Ese era de comestible. a Pero mano eso, izquierda. con la fiesta mayor, no. Pero claro, sí, no Eran encaja. todas las tiendas que había entonces. No, ahí ya, todo esto- eso ya no entra de la fiesta Pues, mayor. Ay, tenemos que hablar Todo de la encaja, fiesta mayor, esto ¿sí? no encaja dentro de esto, pero además es que no encaja ni en el tiempo. Fiesta Ay, mayor pues era... era, tenía una hermana de esas Más yo, por el puente. Vale, doncs tornant a la festa major i el que estàvem dient, com s'organitzaven aquestes festes? Teníeu el record de cada mes aportar totes les famílies, totes les Sí. veïnes, Hi havia un Una tesorer. quantitat de... una quantitat? Molt poquets, estava el president, el vicepresident... Clar, que havia un president, i allà anaves cada mes o quan podies, anaves i... President d'una comissió de festes de cada Sí, carrer, esteu sí, parlant? sí, Sí. Eren homes tots o també hi havia dones en aquesta No, comissió? Jo també recordo homes. Bueno, Homes. Eran todos hombres, que la Yo vida sí era que una mujer. lo que me Pero ha gustado es el niñista, En aquella que era la que época, tenía tenía la tienda enfrente. Las maletas. Sí, las maletas, el Iniesta, mi tío Los Ibáñez, el Caparrós. Caparrós que tenía la Sí, pero ese era contratista de obras Sí, y eran los que soltaban el dinerito. Y también tenían unas bolsas de confección. Sí, pero eso era los que se soltaven el dinerito Bueno, sí, para las fiestas mayores. hi havia, a part de la comissió de festes, Sí, habían... hi havia una havia- sèrie de persones, de bars i coses d'aquestes Sí. que aportaven. Que eren los que- Hi havia el Vicente, que cada any Sí, eren los aportava que part dels donaven. calés El Vicente i... a sastreria. Ah, que vivia a la Vicentín. Cor- El eh? Vicentín, bueno, jo... El Vicentín. Pues aportava el seu pare, a la Sí, família, eran aportaven los que eran esos que roba, donaven per la tatxes festa i coses major. per sortejos, Sí, pues i sí. després també uns calés. Hi havia el de les Pells, que estava una mica més amunt del passadís, Sí, el teu pare, Sí. tots ells aportaven també una quantitat de calés per omplir. Hi ha un detall molt graciós, que me'n recordo que un any, quan la comissió aquesta de festes van anar a escollir una orquestra per portar sí, la esos que sortida, organizaven lo que era també Solien d'anar- l'Ampulat i feien tota... solien anar a buscar una orquestra per les festes, per les sales de ball. I un any me'n recordo que van anar a la Paloma.
Ah, sí, que I resulta que van anar a la Paloma perquè el pare dels Calatrava Sí, treballava de vigilant allà perquè les parelles no s'ajuntessin molt. Sí, sí. Llavors, quan s'ajuntava molt, anava i Sí, els feia apartar. Sí. I van anar tots i no veig, es veu que van passar una juerga impressionant, perquè Sí. després jo escoltava com parlaven i anava ja a dir que el meu pare anava, perquè també estava a la comissió de festes. Bueno, que tots els que van voler anar, El perquè al padre de los final... Calatrava se dedicaba a todo, porque se dedicaba a corredor de botones para las maquistas. Bueno, aquell era en Yo me buscavida. acuerdo que iba allí con el muestruario cuando yo trabajaba en la calle Bueno, Mallorca. els va quedar més remei, van arribar allí. La mujer era una guitarrista bueníssima, ¿eh? Y nos llevaba la foto La de los mujer de hijos. Calatrava, El Manolo i jo ens vam conèixer amb 13 anys, ell ja treballava, i jo també. Sí. Bueno, és que Ens vam llavors conèixer amb era... 13. O sigui que la mare dels Calatrava ja era música, Tocava la guitarrista. guitarra, era una Bueno, guitarrista no era molt música, bona. tocava la guitarra. Molt Y el bona. padre corredor de, o sea, de botones y de yo qué cuántas cosas. I el Calatrava treballava el Manolo, amb 13 anys, que es van conèixer, treballava a Santos, Ah, amb una fe de botones o de el que fos, com Sí, jo, sí. d'aprenent. I el Paco va treballar de mecànic, o sigui, va estar de mecànic fins que van començar a treballar, però sí, era mecànic ell també com Després, jo. quan van cantar, ja vam deixar de treballar. Aleshores, es pot parlar de que les festes majors, la festa major s'autogestionava? Que Sí. cada carrer s'autogestionava per les Totalment, veïnes i els veïns? totalment. Sí, sí. Yo creo que organizadas. Gracia hacen lo mismo, ¿no? Sí, pero las fiestas mayores que organizaba San Jaume, el San Jaume, era la tómbola. Eso sí, que él le iba. Ah, sí. Eso Ah, i sí, després el perquè mossèn ella organitzava una tòmbola. La tómbola Costat que de... tots els Claro, comerços sí. tots els fabricants i comerços d'aquí de Gran Torrassa li donaven. tenien de moquinar Sí, vaya. pasta, mira, mon Sí, cunyat, veritat, sí. Eso no a lo part d'un sabía. cunyat, Sí, després jo també. posava De la tómbola sí, neveres. pero no sabía yo que Neveres era de la de allá. iglesia. Sí, neveres de Era de la gens. iglesia. Y después tómbola que incluso- la pusieron en la misma puerta donde está la iglesia, la pared de la iglesia. Sí, Ahí al la- costat ahí d'on vivia estaba la tele. tómbola. Entre Al la costat d'on vivia iglesia la i tele. la... Ahí donde han hecho eso para entrar Y a... ahí él replegaba. Uy, Bueno, sí, se replegaba. replegaba. I poc se gastava amb la gent, o sigui que... Y totes los les parades de comerciantes, butxaca uno le llevaba jamón, el otro le llevaba cada uno una cosa y ahí Era ven una tómbola, replegando. Es que la misión de la iglesia siempre ha sido recoger. Claro, y luego tenías que pagar para tirar las arcadas, para tirar el pelo, claro. Dice que a Dios rogar que con Y el con el barro. mazo. Però bé, això de la tòmbola del Busquets era un detall De festa major. de festa major, però Sí, sí. estàvem parlant de la festa major organitzada i autogestionada per les veïnes i veïns cada carrer. Claro. Cada carrer tenia la seva gestió. Però la festa major era quan ell ja tenia tot organitzat i tenia ja l'endoldat fet i tot fet, i llavors posava a la tòmbola perquè llavors la gent, ala. Llavors, entre la setmana aquella que la feien, venien i miraven com estava engalonat al carrer. I llavors, depèn de com, havien 2 o 3 carrers, bueno, no, Primer, segon i 4 tercer o 5 carrers, bastants carrers, i llavors feien primer premi, segon premi... Qui era el jurat d'aquests El que premis ballava. de carrer guarnits? Aquests eren d'una comissió de festes generals. Era la comissió de festes que ho I feien. entre ells estava l'alcalde d'Hospitalet, també, eh? Sí. Sí. ¿Y no tenía el caballero también? Qui era l'alcalde llavors? Era Ho podíem mirar, a ¿Era l'Ochoa, el em alcalde sembla de que allí de era. la calle Montseny, el alcalde del barrio? Ho podíem mirar. Y Era l'Ochoa llavors que estava. Agustina, què era això? Que sí, que em sembla que el van fotre fora. Quan ja va fer No, però això ja era la democràcia, no? Això de l'alcalde de barrio, què era? Sí, Eso era dictadura. pues un alcalde de barrio. En la Plaza Española había uno, Sí, era al lado de com- la panadería Com esa. diria els temes d'assumptes socials, Sí. doncs era l'alcalde de barri que ell s'encarregava de Bueno, gestionar... Y en la calle Montseny había Era otro com que si era también la le regidoria. conoció al caballero. Però és com tenir la Marín, igual que el que tenien la Marín és el que tenien No, els sempre. alcaldes de barri era com De una... barri no tenen res que Y veure. el el alcalde alcalde del nos daba barrio, a nosotros entradas para ¿quién era entrar el en el Gil? porque nosotros no lo podíamos pagar. Cada barri era El la hijo regidoria. tuvo la- El Gil, tu te'n recordes del Gil? Sí, Que va ser el primer que va ser Sí, pero va ser d'Hospitalet? siempre iba a ser Però que ella diu, no fiaba de quin Colombia. era Casado la con dos funció? nenas, me parece. marcava. Casado con 2 I nenas. la funció de l'alcalde de barri era fer Sí. el que ara fa la regidora. Clar. Atendre a persones del barri per gestionar-li o ajudar-li alguna Va. cosa. Per exemple, una de les coses que solia fer és Sí. donar fe de que aquella persona vivia tants anys al barri. Y ese tenía No. la tienda. Rafa, no va ser el Gil el primer que va... No me'n recordo exactament si va ser el primer o l'últim. Jo crec que sí. No te'n recordes que tenia una tenda a la plaça Espanyola?
Qui? Sí, El- el Gil, però no sé si va ser el primer Sí, o el sí, segon. sí, em sembla que va ser el El que sí que primer. aquí ens juguem amb els alcaldes, de que va haver muntades d'Espanya, Exacte. un dels alcaldes, el Just Oliveres, i gent així, perquè tindríem d'anar a mirar aquella data, qui hi havia, però era tot gent de la dictadura. Jo dic, em sembla que va ser el Sí, primer. Bueno, que tienen del bicho y todo Perquè eso. tenían que No fer algun existia paper Belize. per al Por cole, eso te o digo, tenían a que ver fer si algun hicieron paper, lo que Parlem hicieron. per ordre. però quan tenien que Escucha, fer yo algun siempre lo paper digo. o tenien que fer alguna cosa per anar a un puesto, tenies que anar al Gil a que te firmés i l'alcalde de te barri. L'alcalde de Ah, barri. no, l'alcalde Aquí, del barri. o el que sigués en aquell moment. Eso Sí, trabajaba sí, en sí, el era ayuntamiento ell, como fue cuñada de tu hermano. Això ho posava a l'Ajuntament, i a l'Ajuntament ho posava el govern. Però tot i No. les autoritats organitzant aquesta Comissió General de Festes, la comissió de cada barri era... Era autogestionat sempre. El barri s'autogestionava cada carrer. Cada carrer. Per poder fer les festes majors. Y ese es el que hizo todo eso de Berliche. Noies, heu parlat de premis abans. Teniu memòria de quin carrer va guanyar algun primer premi? No sé, No, el no carrer va Boada ser- va guanyar... no va ser el almenys 2 o 3 carrer vegades de el la, primer on estava Quin carrer? el cine? El carrer Boada. Boada. Sí. Carrer Boada va ser Carrer Boada, el primero que ganó primers el premis. primer Què premi. més? No. No. El carrer Boada te diré exactament per quin premi va guanyar, perquè se me va quedar gravat tota la vida i tinc de trobar alguna foto. Almenys 2 No o 3 vegades. Hi ha una entrada d'una masia molt maca Ah. que es va fer amb escaiola i van treballar allà Vols dir gent que que no sabia era el del davant cine mateix amb Romero? un pound. Com no No aquell ho sé, carrer, com jo es estic deia? parlant del que me'n recordo. Era una entrada d'una masia que hi havia un pou, hi havia l'arcada i tot Sí, molt això maca. això I aquell any es va portar el primer premi. Un altre dels primers premis va ser precisament el pont del metro, El Santiago Apóstol. Santiago Apóstol. I així, què va passar? Que es barregen les coses perquè llavors la Torrassa era la Torrassa i Torreblanca era Torreblanca. Ah, I ara sí, també. Eh? No, ara és un districte. Ese alcalde Pero que ahora tenía una tienda aquí, la Sí, vendía, però es diu Coiblan Torrassa. Tenía Sí, un nieto que Abans era no, abans era Coiblan que vendía tela. i després la tela. Torrassa. M'entens? O sigui que era diferent. Era diferent. Tenim la fotografia d'aquest primer premi del carrer Santiago Apòstols Sí. amb la reproducció del pont de la Torrassa, Sí, sí, ja l'he vist jo. Jo me'n recordo del meu carrer, que havien guanyat almenys 2 o 3 vegades el primer premi. Jo també dic, Jo no ho recordo. Sí, sí. No puc posar, perquè només recordo 2 festes majors del carrer i les recordo per lo que la No, van fer diverses, Sí, eh? van, Oh, sí, ja. Jo me'n recordo Però una altra jo, detall. anar-hi, només me'n recordo de 2. No sé si us en recordareu, de que en una de les festes major van dir que vindria la Lili. La Lili. Perquè havien fet la pel·lícula de Lili i la Leslie Caron era la que tenia i van dir, ostres, i tots, i vindrà aquí a la festa major. Ah, la Leslie Caro, la que hizo Lili. La que hizo Que la hizo con Y el- total, que una expectación tremenda de que Me iba a gustó esa venir la película. Lili, que vendría la Lili. Y a mamá, imagínate los Marisa, inocentes la hizo que éramos, con- que dijeron que vendría con metro, Sí. ¿sabes? Y todos para el metro aquel día. ¿Y sabes quién apareció? El Paco Calatrava vestido de Ah, pues La película esa me acuerdo era de este francés. Ben Ferrer. La que hizo Lili fue. Ben Ferrer. El No, meu Ferrer. ah, pues Sí, entonces es otra. sí, era, no. No, La esa, Lili esa. era la Ferrer. Pero de hizo otra con y el el Maurice Ferrer, Chevalier. sí, Hizo senyor. otra con el Maurice Chevalier y Luis Jordan. Ell Igual, fa, sí, ell fa de Muy coix, guapo. fa d'una persona aliciada i està enamorada de la Lili. Pues hizo otra con este, con el Sí, Maurice Chevalier. són coses que se te queden tan grabades que Sí, escolta, Maurice Sí, Chevalier sí, perquè aquesta pel·lícula és una pel·lícula molt Maurice Chevalier cantaba esa. Ay, Lili, ay, Lili. Y bueno, pues esta el Calatrava la cantaba de bien que lo veas. No, esa la hizo. Hacía una Yo me parodia, acuerdo con el Maurice Chevalier y Luis Jordan. però sí va ser impressionant Sí. perquè demostra lo innocents que érem, eh? O sigui, Hombre, claro. que iba a venir a Desde Sí, Caro de la ja, Torrassa i iba a venir en metro. Algo recuerdo. Sí, sí, jo recordo això també. Sí, això que expliques... I ell cantava Pues mira que a està la feo, ara, festa mira que aquella, per al Cantavert només se sentia cantar amb ell la cançó Bueno, ells aquesta. van actuar algunes Bueno, vegades. Que era guapo, Bueno, el Manolo, y ahora está Calatrava, horrible. sí. Hombre, el Manolo está como nosotros. Era acá guapísimo, tú ya, pero está- Sí. Y el otro era feo de menos, porque... Bueno, i el Manolo em sembla que era més gran que el Paco. Agustina, que tot es grava, eh? No, es verdad, antes era guapo y ya lo sabe mejor que yo. El Eren Manolo, 4 ese de los germanes Calatrava. i 2 germans.
Quin altre... Eso va- Sí, ella fue novieta de él. es una flecha envenenada. Por desgracia, eso me recuerdo, me da tanta vergüenza. Y el otro le enseñaba al padre las fotos cuando nos llevaba a enseñar los botones con ellos. Y el feo le lleva siempre un pañuelo atado así rojo y sacando la lengua como hacía él. Bueno, Bueno, ese era se un pareció cómico. mucho al padre, ¿eh? Ya era cómico El explicando la Paco se gente. parecía al señor Francisco. Sí, rubios así pecosos. Y el otro no sé quién se parecía. A la madre. A la Yo madre. la Yo la madre, madre igual no que la la senyora Juliana. Però és veritat que ha canviat I molt, ja no sé. quins més primers premis recordeu? Heu parlat del carrer Boada, del carrer Santiago Apòstol, quins altres carrers? Jo no me'n recordo, tindria de veure fotos del per nostre, cada el carrer moment. Boada. Jo no sé, això Me'n recordo de les El que passa que jo xocolatades. el que recordo és Perquè que era era molt petita. el tros del carrer nostre, diguéssim, de la part de baix, de la part d'on diu l'Angelita, del Contis cap a baix. Sí, és aquesta foto. I la plaça Perquè, a Guernica més, també. Aquesta foto La és plaça de Guernica Ah, també. us vaig a dir un detall. La plaça La- Guernica l'altre també blat- feia molt bones L'altre blat es festes, posava una mica més avall d'on vivíeu vosaltres. Ah. Una mica més avall. El que? L'entoldat, sí, A l'escenari. sí. I la música i les dedicacions i Això això també ho es recordo. feien a dintre de la casa del Salapell, de les Pells, Ah, de el les Pells. torner. Ah. Aquell home que sempre anava vestit de negre, Mhm. que no sé per quin motiu, cada any per Nadal obria les portes de casa seva i convidava tot el barri. Ah. No tenía promesa. Si no, era una promesa, era un personaje muy místico. De que de la Lourdes, No, un que era torner que... Jo me'n recordo Al molt costat que de el meu pare Passadís. m'anomenava, el de les pells. Sí. Però és que Jo ara recordo mateix que era... no- això no sí, em Era, vine a la cabeza. sí, jo és que vaig conèixer perquè va fer treballs per PDMA que estava jo. Ah, però que parles de més anys cap aquí, tu també, ara. Sí, bueno, però jo recordo perfectament en aquella època Seria els anys que 60. estava punxant els discos. 65 o ¿Y 60, dónde estaba ese? 65. ¿En qué sí. Sí, por ahí. En aquella bugada está ese de las piedras. Perquè hi havia cançons Sí. dedicades, Sí, no? Al lado del pasillo. Ah, sí. Estaba el Ah, pasillo sí, un sí. poco más Posava arriba, l'escenari. pues había una casa que pertenecía a pasillo sí, Sí. y luego había la casa donde arriba del terrado siempre veías pieles de conejos colgadas. Ah, Això sí, ara m'ha vingut a la enfrente memòria. donde vive ¿Qué? la Maruja, aquello eran 3 casas, Ah. que era la peluquera, ahora como la Iris, No, pero tú estás hablando de la parte de arriba. Sí. Y No. nosotros estamos Es que hablando de la parte de abajo. Sí. La part de dalt mai va ser part la festa del carrer major. Boada. La seva rambla cap avall. Sí, de la part del, diguéssim, del Condis cap a baix. Sí. I els escenaris on està la porta d'ella, Sí, amb sí. el temps, Per tant, el i que a la feien allà... porta d'on jo visc ara, Ja era- amb aquesta foto. Yo es que No, pasaba por estava aquí, més o entonces menys no a vivía l'escenari aquí. per on vivia la La Marcela, la Marcela i el Jo Pere. ara, sí. La Marcela Estava- i el Però Pere. abans no, abans havia estat Estava abans. a la paret de la senyora Dolors, La senyora la Dolors. veïna de Marcela. Ah, ja no me'n La recordo. torreta de més amunt. no era de la Segurament, Marcela on segurament. estaven als jardins, Sí. La Marcela al jardí estava més avall. Sí, Estava sabia a la- Només la- una, només una Havia casa. l'escala. Una. sí, Estaven al costat del Marcel. Sí. Està callada la senyora Dolors. on estaven als Jo jardins. sí, me'n No recordo. me'n recordo del Allà pare. feia- i del- allà I feien llavors la- hi havia, l'orquestra. hi havia una paret i venia ja la casa vostra. Ah, això, sí. Sí, I la però paret era cap el a baix. pati de la senyora Dolors. Sí. Així com el mestres ho tenia a la dreta, ella ho tenia a l'esquerra. Ja, I les cases estaven adossades. Sí. sí, ja me'n recordo. I ha d'haver fotos, segur que un dia trobarem fotos. Fotografies de carrers guarnits, a banda d'aquesta Això ja fotografia no- vostra del Berenal, carrer Boada, les fotos de Santiago Apòstol, ens van portar moltes a Martí Julià. Que també hi havia Martí alcaldes Julià de recordo barri, jo però molt. també hi havia l'alcalde de l'Hospitalet, Sí, veritat? clar, Sí. clar. Sí, claro, estaba en la És que jo lo recuerdo. Els sí. alcaldes de l'Hospitalet van ser nomenats Estava per l'alcalde Franco. de barri i Ujú. després a part Que l'alcalde. el caballero tenía una tienda de comestibles y vendía muchísimo. Sí, Como sí, digo, sí, bueno, sí. Y como Eso el fue hijo era cuando tan yo- juerguista, Sí, eso fue cuando yo iba a me un casé taller que que se iba llama Colonia. a Bueno, comprar. era tremendo. Sí, Jo sí. l'arriba Pepito, anys ens el vam ja, trobar, Pepito, sí. ja he sigut amic de l'Albert, ens el vam trobar un dia a la plaça Espanyola, que encara vivíem al carrer Alvareda. I l'Albert anava a buscar la llet, que llavors es anava amb una... Com es deia? Lletera, Una no? lletera. Una Yo la lletera. tengo todavía esa I letra. passa a les Ribes Vella i diu, Albert, o t'has tornat maricó o t'has casat. ¿Por qué? I sempre em va quedar gravat aquell ¿Por qué iba a tio. buscar la leche?
Claro. Iba con la lechera. Ah, vale, claro. Y siempre lo recuerdo por eso, que yo no lo conocí, ¿eh? O sea, no conocí a nadie. de Y esta- ves que te daban un petricón. ¿Y a dónde está? Había una dónde serie estaba de el bar, medidas para la caixa? leche. Madre mía, un petricón. Sí. de no sé Porque qué. eran todo medidas inglesas. Entonces, en aquella época mucho era utilizaban medidas que potents que inglesas. havien I en aquella- La lliura, la mitja lliura, las 3 onzas. En la calle Montseny, que tú lo conocerás, que todavía está la vaca puesta en la Ah, avenida, sí. pues un día dice, ay, eso que chulo, y le hizo una fotografía, había una, Sí, le porque llamaban ahí María la también- Marrana, porque ahí Ay. hubo la de la bodega, la del bar, y esa, las tres se llamaban María, y cada una era más marrana, porque llevaban unos pelos, y ibas allí, tú no has visto las vacas allí dentro, Sí, y sí. tenía leche de 2 clases, y eran las mismas vacas. Un Sí. día una señora dice, bueno, ¿tú cómo que tienes leche de diferente precio? Pues a una la bautizaba, Sí. y a la otra a lo mejor no. Ah. Y me acuerdo yo de esa María. ¿Y Un dónde poco más estaba? abajo del caballero estaba. La ¿Dónde bautizaba, estaba la ¿eh? Caixa En detalle. Cataluña no había aquella portería tan pequeñita que allí se ponía una mujer a vender ¿cómo le llaman? Chucherías. No las chucherías, eran, Xurreria? no, o sea, no sé decir, los altramuses, Ah, sí. Las- Los chochitos. en aquel trocito de, vaya, pues no estaban. Había un... Bueno, però això ja no era en festa major. Se le llena el... Ha vingut associat el record de tot això per la festa. Fíjate que la vaca esa, si te fijas, todavía está puesta. Son cables que Es una van vaca de arriba. hierro que está puesta así. Mira que